He visitat l'Espai Macià i penso tornar-hi diverses vegades. Ahir el vaig visitar. M'ha agradat molt la manera que està explorant les coses. Ho trobo algo espectacular i a més que feia falta per la comarca i sobretot per tindre una mica més de saviesa de la història que tenim. Molt maco, sí? Molt maco, i la pel·lícula preciosa. Molt ben posat tot, estupendo, m'ha agradat molt. M'ha emocionat, de veritat, sí, aquí, sí. Doncs molt maco, s'ha fet amb molta intel·ligència. D'alguna manera, la pau que respire et permet, doncs, una mica posar-te una mica a la vida del protagonista, no? Que molta gent no ho sap realment la història. Per tant, és lògic que hi hagi algú que se'n preocupi i que faci saber a la joventut el que és la història de Catalunya. Perquè recordava de quan era la Cala Palaueta, que era la senyora que va regalar l'edifici. Exacte, professora de música. Un espai molt ben aprofitat, al centre històric, molt a prop, diguem, de fer els seus discursos. Està bé, però jo encara en voldria més. I que dintre, inclús la meva filla s'ha emocionat, perquè és que saber la història és molt bonic. El que és cultura sempre va bé i sempre és bo per tot, per la comarca i pel país, sobretot. I veig que una cosa que serà molt important per Borges i crec que vindrà molta gent a visitar-la. Ojalà que la gent que vinguin aquí el visitin i que tingui l'èxit que tots esperem. És la sensació aquella de tu normalment quan te mous per altres poblacions i tal i veus els museus que hi ha i tots aquests espais te quedes una mica parant, no? De dir, hòstia, dona la sensació de que això ja és una ciutat gran, no? L'Espai Macià doncs, és un espai molt maco per a tota la població. És una infraestructura de 4 plantes i té sentit perquè és això, volem que sigui un espai per a tothom. Per primera vegada a les Borges hem fet una cosa que ens situa el mapa i és un espai que ens situa com un edifici, com un equipament de primera divisió. És també un homenatge que els descendents dels fidels electors del Francesc Macià, que són les actuals generacions, doncs hem volgut fer-li perquè estàvem en deute amb el president Macià i estàvem en deute amb tot el que va fer per a aquesta comarca i el que va fer pels seus habitants, defensant el seu oli, defensant la necessitat de que tingués unes bones comunicacions, defensant de que tingués un bon nivell de vida, de que fos una comarca que pogués progressar des del punt de vista econòmic, social, cultural, en tots els sentits. Entenc que l'espai, si algun dia es feia algun espai dedicat al president Macià, havia de ser les Borges Blanques. Ens permet fer un doble discurs, un discurs de Macià i de la història i de la identitat, però alhora també el fet que l'Espai Macià estigui a l'oficina de turisme sota també ens permet fer un discurs i de ficar en valor allò que tenim. Aportarà molt valor afegit perquè Macià és una figura mítica, és potser el polític més estimat i conegut de Catalunya del segle XX, surt a tots els llibres d'història i per tant estic segur que molts catalans voldran conèixer el somni, la vida, la trajectòria del president Francesc Macià. Vindran a les Borges perquè aquí els hi explicarem molt bé aquest somni, aquesta trajectòria i quan els tinguem aquí aprofitarem també perquè coneguin el nostre oli, els nostres cellers, el nostre pa de ranyó, el patrimoni monumental, les construccions de pedra seca, tot el que tenim i tot el que som. Sí, tenia familiars aquí, sí. I de quan en quan venia, sobretot a l'estiu, a veure, perquè precisament ho he llegit ara, i venia a veure la família. El Macià, els seus pares eren d'aquí, ell no hi va néixer. Els seus pares, he sentit dir que els seus pares se dedicaven a l'oli i al vi. Van emigrar a Vilanova i la Geltrú per poder vendre i comercialitzar aquest oli en el mercat barceloní. Eren de Cal Ganyada. I la seva mare de Cal Mardino, dos cases molt conegudes i encara avui hi ha moltes persones de les Borges emparentades. La meva repadrina era cosina germana del pare del Macià. Jo també tinc entès que el senyor Macià era molt amic d'un padrí de la meva senyora, que era d'Esplugacaua. Segons sempre he sentit dir, el meu pare ho deia, i una cosina del meu pare, que el meu pare havia sigut guardaespaldes del Macià. I vaig parlar amb una neboda, que va vindre de Roda, que era de Calganyada, la Carmen Macià. D'infant, ja va estar aquí a les Borges, amb la canalla ja m'hi va anar creixent,
I després també hi havia, diguem, els cosins, els oncles, sempre va estar molt estimat i, diguem, un home bo, era com un sant. Crec que realment el seu lligam amb la ciutat doncs, és d'aquests lligams que marquen, no? Segur que el va marcar el nostre caràcter, no? Però ell, posteriorment, es va casar amb una lleidatana i es va presentar com a diputat del districte electoral de les Borges Blanques des de l'any 7 a l'any 1923. Ell va col·laborar com a enginyer en bona part de la xarxa d'aigües de la població, fins i tot va regalar una font. Doncs esclar, era un borgenc més nascut a Vilanova. La gent li besaven les mans, l'abraçaven, s'ajonaven als seus peus, era com un déu. Havia sentit dir, sí, que quan venia tot el poble estava vinculat amb ell. Sí, que quan venia el Macià aquí era la festa gran. I quan arribava el senyor Macià semblava que arribava el nostre senyor, tota la plaça plena, feia unes arcades, ja sabies, vaig dir fotografies i coses d'això. Sí. Quan venia ell, se deixava tot per ell, Si convé deixo els plats per fregar, però jo em vaig escoltar el Macià. Era l'avi. L'avi, que en deien. Un avi que tots venerem. Quan pujava pels carrers, una gentada llançant, tirant flors, havien coloms, Macià amb cobrellits, banderes, petards, música, gaire corren tots els carrers de la població. Aquesta plaça mateix aquí era fantàstic, quan venia el Macià s'omplia. Que la sogra, eren molt amics del Macià, i moltes vegades quedaven a casa seva, que eren uns industrials, molins d'oli, i llavors al passar per aquí davant, aquí en aquest carrer, mig carrer, 3 xiquetes, la meva sogra, que era un criu i 2 xiquetes més, va entregar un ram de flors al senyor Macià, i ell va fer un petó a cada xiqueta. I sí, que a vegades quan anàvem allà d'això, si el veien, doncs te tocava per la cara o tocava donar la mà i coses així. Inclús aquí hi havia les dos, el ball dels carlistes i el ball dels republicans. I els dels republicans sempre tenien més èxit, per tant les noies anaven allà on hi havia més moviment que els republicans. Ell se posava dalt al balcó, aquell balcó tan llarg, i la gent, bueno, era l'avi. I d'una tia que també m'explicava que venia doncs, això, a veure el president Macià quan era molt petita, i era tan petita que no hi veia la plaça plena, i llavors l'agafaven i la portaven a collir bé, i d'aquesta manera sempre m'explicava com veia el president Macià i que la gent això anava doncs, a besar, que quan el veien es posaven a plorar. Dintre de la seva forma de ser hi havia l'empremta i l'ADN de les Borges Blanques sense cap dubte. Que jo em sento una mica representat amb la figura de Francesc Macià, però jo era de Balaguer, ell tampoc era de Borges, va venir aquí, se va enamorar del poble. A mi m'ha passat una mica el mateix. Jo em vaig enamorar de les Borges Blanques i he acabat vivint aquí a les Borges Blanques, una fantàstica població que recomano a tot el món. No és que sigui el president de Catalunya, té una figura que transcendeix l'humà i gairebé ens aporta una visió, diguéssim, de sant. Alguns diuen que si el Macià hagués estat, diguem, president de la Generalitat quan va estar a la guerra, no hauria passat el que va passar a Catalunya. Un referent doncs, d'inquietud per la ciutadania, no? Pel seu poble. Llibertat. Això és el que ens va donar. Va ser escollit 2 vegades per diputat per les Borges i la gent aquí li tenia una admiració especial perquè tenia un carisma que pensava. Home, perquè era un home que va representar molt bé Borges i era un home que estava molt vinculat amb la gent del poble. Ho feia perquè ho sentia, no? El país per damunt de tot. Jo crec que com el senyor Macià, aquí a les Borges no hi ha ningú. Jo crec que se'm va impregnar i va dir, a partir d'ara, alguna cosa no em quadra amb tot el que he estudiat, tot el que he fet, tant temps lliure m'ha dit per aquí per allà, anem endavant. Amb un home de la qualitat del Macià, penso que és de justícia que s'hi rendeixi aquest homenatge, ja era hora. Sempre ho deia, era súper. Volia igualtat per la humanitat, no volia rics ni pobres, volia que tots fóssim més igualats. Un home que ha sigut militar, que ha sigut intel·ligentíssim, enginyer i per sobretot pacifista. Un home que va ser molt agosarat per la seva catalanitat. Home, va ser diputat de Borges Blanques molts anys i representava les Borges quan se ve a Madrid i a tot arreu.
perquè aquell era un home de que sempre apreciava el treballador. Era un home amant de la llibertat, tolerant i de paraula. Un senyor que es veu amb respecte, que tenia una cultura molt important. Sí, això és un record del meu pare i totes aquestes coses les guardo com tinc alguna fotografia del senyor Macià. Perquè allò del Plas de Molló jo crec que històricament va ser una gosadia. Dic perquè els discursos els feia aquí a la plaça. I abans ell, quan feia els discursos, els feia aquí dalt del senyor Emilio, en aquest balcó d'aquí. Va declarar la República Catalana, potser per il·lusió. Defensar els drets dels pagesos i tot això a Madrid. Hi ha una anècdota d'un diputat que es volia presentar diputat per les Borges i no puc competir davant d'una persona que els electors, quan la van passar, se fiquen a plorar. Va venir a fer un míting aquí a les Borges i no hi va anar ningú al míting. I llavors, desesperat, als dirigents del seu partit els va dir no em torneu a enviar més al districte electoral de les Borges Blanques a competir amb el Francesc Macià, diu, perquè la gent ni m'escolten, ni em volen sentir, ni em volen veure. I quan van anar a agafar l'acte a Madrid de diputat, se va fer un tren express des d'aquí Borges. Si sense fer campanya m'heu votat, m'heu escollit i a més heu anat a Madrid a presentar l'acte, jo he de prendre possessió de l'escó perquè això seria una ingratitud molt gran i jo no sóc una persona ingrata i per tant, mireu, faré el que podré, aniré a Madrid, si no m'escolten ni mai, però tornaré a Madrid a veure si puc defensar els vostres interessos. Totes les persones que d'alguna manera decideixen dedicar una part important del seu temps, de la seva vida, als demés, ja són mereixedors de la meva admiració i estima, no? M'agrada molt que ha sigut un home molt lluitador i que ha fet molt per Catalunya, això sí. I en fi, visca el Macià! El nostre somni també és aquest, i que pugui arribar aviat el dia de la llibertat com a poble català. Jo tinc ja una certa edat, però encara espero poder veure. Sobretot que els meus fills i els meus nets puguin viure en un estat que es digui Catalunya. El meu somni és que hi hagi pau, perquè les guerres porten molt males finalitats. Un somni és que voldria que Catalunya fos independent. Home, era un somni de protegir a la gent i que fossin lliures i poder disfrutar dels nostres drets. Estaria molt bé que aparegués un altre Francesc Macià. Esperem que es reencarni i aparegui algun dia o altre. El meu somni, el que t'acabo de dir, que aparegués la reencarnació de Francesc Macià. Jo en part comparteixo el somni de Macià, que el futur i crec que l'ideal del nostre país, perquè crec que ens convé, és la independència. Tothom que vulgui conèixer el somni de Macià i que el vulgui compartir i viure'l en primera persona, doncs que vingui a l'Espai Macià perquè estem segurs que l'entendrà perfectament i que s'hi identificarà plenament. Doncs, sobretot, perseguir els seus somnis. Vull dir, una persona constant, una persona fidel, una persona honesta, una persona amb les idees clares i que a la vegada doncs, es preocupava pels altres. Jo crec que hem de completar el somni de Macià. Tenim l'obligació de fer-ho perquè Catalunya ho necessita, perquè crec que això aportaria molta prosperitat i molt benestar als catalans i perquè aquella generació de patriotes compromesos es mereixen que recollim el seu testimoni i que arribem a la fita, a l'objectiu que ells haurien volgut.